No, no, si tu no, si tu no. Que els fregui el primer que parli. I a més, que els fregui el primer que parli era fregar-los per tota la vida. Cardamot va començar amb un cafè, com moltes coses bones a la vida, no? I d'una il·lusió de fer alguna cosa pel poble i de presentar, a partir de la paraula, molts gèneres. I realment hem volgut abarcar tots els gèneres, des de la poesia, la música, els contes, contes per petits, contes per grans, cantautor, perquè realment la paraula i la poesia està a tot arreu. Però només cal que algú em tracti de mentider perquè la ràbia m'ofegui. I sé que tenen raó i que jo mereixo els insults. Però va així, això. Jo no voldria mentir i no puc suportar que no s'entengui que dir mentides no m'agrada. I que el dimoni m'empeny a fer-ho. Com que Cardedeu té un munt d'artistes que hi vivim i que participem de cada una d'aquestes activitats, doncs era com lògic i natural crear un festival a la mida del nostre poble. Això no vol dir que no pugui també alimentar-se d'altres visites, d'altres artistes, d'altres llocs, com també ha estat el cas d'aquesta primera edició. Qui ens ajudarà que pugi en quina? Tots els animals van baixar tranquil·lament d'aquesta torre animalística. Un festival de la palabra és un festival que ja nace con una vocación de comunicación, porque la palabra, en principio, busca comunicar. La palabra que escucha, ¿no? La palabra que es capaz de hacer silencio y oír la otra palabra. En principio pareciera que es entre los artistas que se dedican a la narración oral, o al teatro, a la música, a la poesía y el público, pero en realidad es entre personas, gentes que tienen cosas que decir y gentes que quieren escuchar. Cuando uno está en un escenario también uno escucha, debe escuchar, si no es un arte vacío el que uno puede estar aspirando a hacer en un escenario. Y este festival lo permite. Esta es una historia que habla sobre una tortuguita. Una tortuguita chiquitica. ¿Alguien conoce las tortuguitas aquí, verdad? Sí. ¿Tú conoces las tortuguitas? Sí, tú tienes una tortuguita en tu casa. Las tortuguitas entonces son esos animales que tienen el cuello largo y que son amarillas, como redonditas. Las tortuguitas son rápidas o son lentas. Son muy lentas, ¿verdad? Tú también lo sabes. Son lentas y son... No van muy rápido, si van redonditas. També és cert que ens ha donat ja moltes idees perquè en pròximes edicions puguem afegir altres possibilitats, sigui des de la vessant de la dansa o sigui des de la mateixa proposta poètica o narrada, però amb diferents estils o diferents propostes. Manuelita, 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 ¿dónde vas? ¿Dónde?